Sí, molt bé. Moltes gràcies, Oriol. En primer lloc, agrair que m'hagueu convidat tant a aquesta xerrada com en les sessions pràctiques que hem fet en dues tongades amb els tècnics esportius dels centres penitenciaris de Catalunya. I per nosaltres, com a Federació Catalana de Tenis, és un plaer i un orgull poder participar en la formació dels tècnics i d'alguna manera en la introducció del tenis com a esport dintre del que serien les activitats esportives dels diferents centres catalans. Una miqueta abans de començar a explicar el que seria el producte de coneixement, sí que m'agradaria parlar una mica del que seria la Federació Catalana de Tenis, perquè tradicionalment se'ns ubica a les federacions esportives dintre del que seria la piràmide del rendiment i que només ens preocupem del que seria la formació de tenistes i la promoció de tenistes professionals. Una mica el que m'agradaria introduir és que tenim d'alguna manera una visió o intentem tenir una visió global i transversal del que és la pràctica esportiva, en el nostre cas arreu de Catalunya, i dintre dels diferents programes que tenim a nivell de promoció, doncs, gestionem escoles de tenis de la pròpia federació en diferents instal·lacions que gestionem. També coordinem i gestionem el que tenim com a tenis platja, que és una modalitat que fa uns anys que està homologada i que està dintre dels estatuts de la pròpia federació. També tenim un programa de promoció del tenis en centres educatius, amb el que seria la introducció d'aquest esport en els currículums d'educació física, tant de primària com de secundària, en àmbit lectiu i en el que seria en àmbit no lectiu o extraescolar. També el que anomenem també una mica el tenis social, tenis d'integració, tenim un programa de tenis per a persones amb discapacitat en dos àmbits, persones amb discapacitat física, el que seria el tenis en cadira de rodes, i tenim una escola d'iniciació al tenis en cadira de rodes vinculada amb l'Institut Goodman, i tenim una escola de competició en la qual també tenim esportistes que van començar a l'escola d'iniciació i que participen en els Jocs Paralímpics cada 4 anys, en alguns dels casos, en algun dels jugadors i jugadores. També tenim un programa de fa uns quants anys de tenis per a persones amb discapacitat intel·lectual, el que anomenem el tenis adaptat, i tenim una pròpia escola a la Federació, a la Vall d'Hebron, aquí a Barcelona, també donant suport amb escoles de tenis adaptat en diferents clubs de Catalunya, i també col·laborem amb la Federació ACEI i l'Special Olympics per organitzar competicions per aquest col·lectiu. Precisament a finals de novembre, en les instal·lacions olímpiques de la Vall d'Hebron, organitzem conjuntament amb Special Olympics i ACEI el Campionat de Catalunya d'Special Olympics amb participació d'esportistes de tot el món. També tenim un programa de fa 3-4 anys de tenis per a persones amb malalties mentals que farmacològicament estables, per tant tractades farmacològicament, però que també d'alguna manera practiquen el nostre esport en clubs de tenis catalans com a eina d'activitat física, de salut, de relació social, etc. També en el que serien aquests col·lectius específics també tenim el programa que després explicarem amb més detall, de tenis en centres penitenciaris, ubicat físicament des d'allà fa uns anys en el centre penitenciari Brians 1, i també tenim un programa de tenis per a segments socials desafavorits. Hem incorporat en alguns casos el tenis amb instituts de barris específics de determinades poblacions. També ja fa un parell d'anys vam elaborar un programa, un projecte sobre un pla de formació de valors en el nostre esport. Hem començat amb l'elaboració d'un parell de decàlegs, de manuals, de protocols, pels bons tenistes en tots els àmbits i per als bons pares i mares de tenistes, perquè també és un col·lectiu important a tenir en compte en la formació d'esportistes. Paral·lelament estem avançant amb aquest codi, amb aquest plantejament, amb el col·lectiu d'àrbitres, amb el col·lectiu d'entrenadors, amb el col·lectiu d'organitzadors de competicions a nivell esportiu i amb diferents institucions. Per tant, d'alguna manera, per nosaltres és molt important el treball dels valors, el treball de determinats hàbits, de determinades actituds que són importants i interessants
perquè el propi esport les porta associades, però que també considerem molt importants en el nostre esport. També a nivell promocional, a nivell recreatiu, tenim el que anomenem el circuit de minitenis, que seria la promoció del nostre esport a través del minitenis, que també en parlarem en el tenis penitenciari, en el circuit en diferents clubs dels 260 clubs que tenim federats a la federació. També en un altre àmbit, ja no dintre dels clubs de tenis, sinó fora dels clubs, en les poblacions, en les places dels pobles, en els parcs públics, la introducció del minitenis amb activitats festives, en diades, en barris, etc. I per acabar, prefereixo acabar amb aquest segment, el que seria una mica el tenis competitiu, dintre del que seria una pota més del nostre objecte social com a federació, que és el tenis competitiu, el tenis de rendiment, i que també donem suport a escoles de tenis de clubs i a pròpies acadèmies que busquen el rendiment, a escoles de la federació i a grups de competició de la pròpia federació. Dit això, entrem una mica més a fons amb el que seria el programa de tenis en l'àmbit penitenciari, amb una trajectòria des de l'any 2003 al Centre Penitenciari Berians 1, amb el tècnic que no ha pogut venir, el José Aguado, com a persona una miqueta de referència en aquest programa. I aquest programa consta d'una participació, una assistència del José de 2 dies per setmana, els dilluns, amb sessions de 2 hores amb 2 mòduls diferents, amb el mòdul 1, mòdul 2, i els dimecres en el mòdul 3 i en el mòdul 4. La pròpia activitat esportiva de tenis la fem dintre dels propis mòduls, no la fem en el pavelló poliesportiu cobert, sinó que dintre de cada mòdul ja tenim el sistema de portar el material, de portar les pistes, de muntar les pistes, i els propis interns ja munten a l'espai de pràctica, amb una mica el que després parlem també a nivell del treball més autònom, de treball més per assignació de diferents funcions. En aquests gairebé 11 anys, 11-12 anys de trajectòria, amb dades que manegàvem amb el José, calculem que aproximadament han passat per l'activitat de tenis d'alguna manera reglada, amb llistes, etc., al voltant de 700 interns en tots aquests anys. Per tant, d'alguna manera, hem pogut d'alguna manera objectivar aquest impacte en el centre penitenciari, doncs, amb aquest volum d'interns. Altres temes interessants, no només amb el que seria la pròpia activitat de les diferents sessions d'ensenyament del propi esport com a tal, també participem en l'organització de competicions de tenis intracentres, és a dir, en el propi centre de Brians 1, però també hem participat en els últims anys en participacions intercentres, en la qual, doncs, en diferents situacions, doncs, interns de diferents centres s'han trobat a Brians o en altres instal·lacions per fer una competició lúdica i recreativa, però que també té el seu component competitiu i de motivació per saber quin centre guanya o quins interns guanyen la competició. També en la participació i col·laboració en els Jocs Olímpics Penitenciaris, la darrera edició la van fer directament al Centre Municipal de Tenis Vall d'Hebron, amb un seguit de pistes, doncs vam organitzar allà la competició. Més coses, per nosaltres a nivell de tenis, i sense ser experts en l'esport a nivell de centres penitenciaris, nosaltres el que veiem com a experts en tenis, però no en el vostre àmbit, sí que considerem com a important i com a interessant, com a eina facilitadora de la inserció, sobretot el treball de determinats valors i hàbits associats amb el propi esport, el que us comentava al principi, que estem traslladant a tots els segments dels practicants del nostre esport. En el tenis penitenciari també considerem que és molt important, i sobretot com ho visualitzem això, doncs moltes vegades amb que la pròpia pràctica de tenis puguem aconseguir que esdevingui autònoma, és a dir, que no que l'intern o que el practicant o que l'alumne no depengui del tècnic per poder fer el tenis, per poder fer la sessió, és a dir, que el tècnic pugui estar allà, però que autònomament puguin treballar
per parelles, puguin treballar donant-los eines perquè ells mateixos es puguin explicar les diferents situacions, es puguin corregir inclús. Per tant, per nosaltres el treball autònom i el treball per parelles és interessant, i donar aquesta responsabilitat que no només depenguin de l'entrenador i de rebre les consignes de l'entrenador o del tècnic, sinó que ells mateixos també puguin agafar aquesta autonomia per poder-se explicar, per poder-se corregir i per poder compartir al final el que serien diferents moments de la sessió. També interessant, com bé sabeu, el respecte pel reglament i per unes normes que ens plantegem i que ens establim entre tots. Per tant, tot el que és la participació en jocs competitius, en tornejos, en diferents tipus de competició, sobretot el fet que ells mateixos es puguin construir el reglament, que puguin entendre el reglament, que el puguin posar en pràctic i que ells mateixos es puguin arbitrar, per nosaltres ja és un element important i que ja estem treballant fora de l'àmbit penitenciari, que ja estem treballant amb el que seria la iniciació al nostre esport, la iniciació al tenis en els clubs i en les escoles de tenis que gestionem o que col·laborem, que el treball del reglament, el treball de la competició ja sigui un element formatiu important des del primer moment. Un altre element que considerem molt interessant per diferents objectius és el rol dels ordenances, dels interns amb determinades tasques, amb determinades funcions. D'entrada, com aquella responsabilitat per donar un cop de mà al tècnic que d'entrada sembla que en sap més, que és l'expert en l'esport del tennis, però també ho plantegem amb una visió formativa, és a dir, no com a simple ajudant que em porta el material, que em recull les pilotes, que em llença les pilotes, sinó també amb aquesta voluntat de voler formar a l'ordenança, de voler formar aquest intern perquè potser en el futur pugui dedicar-se a la formació d'esportistes fora de l'àmbit penitenciari. I també ens trobem, i parlant-ho amb el tècnic, amb el José, que en els últims anys ens hem trobat amb interns que ens demanen informació per formar-se i inclús els hi fem arribar bibliografia, els hi fem arribar els continguts dels cursos de formació que organitzem a la pròpia federació, perquè en algun cas puguin formar-se en formació oficial, en formació federada o en formació privada per poder-se dedicar al que seria l'entrenament del tennis. I per tant, per nosaltres, aquesta eina facilitadora de la reinserció és molt important, i sempre d'alguna manera la consigna que li anem traslladant amb el tècnic, en el nostre cas amb el José, és que vetlli per aquesta formació dels interns que van passant per les diferents activitats de tennis. Passaré a parlar ara una mica del que seria el treball col·laboratiu, el document aquest, diguem-ne, més d'eina més pedagògica, més didàctica, més metodològica del que seria la introducció del tennis, que hem tingut oportunitat de treballar i traslladar conjuntament en les diferents sessions pràctiques que hem fet al centre penitenciari. En l'elaboració d'aquest material ens plantejàvem, després de la proposta que ens feia el David fa uns mesos venint a la federació dient-nos tenim una proposta per fer-vos perquè ens pugueu ajudar, perquè puguem treballar conjuntament i puguem d'alguna manera visualitzar el que estem fent i que ho puguem traslladar amb tots els tècnics i amb els diferents centres catalans, una proposta eminentment pràctica, eminentment pragmàtica, és a dir, que vosaltres, i crec que ho hem aconseguit en part en les diferents sessions, que els tècnics que potser mai s'havien plantejat fer tennis en els seus centres penitenciaris, doncs que ja des del primer dia, ja no esperar el tercer dia quan acabàvem el curs, sinó ja des del primer dia veiéssiu que el tennis és un esport que es pot practicar a qualsevol espai, que es pot practicar amb qualsevol tipus d'alumne, amb qualsevol tipus de practicant, i que no necessitem una pista de tennis oficial amb les mides oficials, amb una xarxa de tennis oficial, sinó que podem adaptar moltes coses, i al final el que estem parlant és d'introducció d'un esport de raqueta, d'un esport amb un implement, amb un instrument que, depenent de com ens el plantegem, és un instrument que podem llançar al cap d'un altre i que no ha de passar. Per tant, d'alguna manera aquest treball del domini del material, del control del material, d'aquests hàbits, també ens serveix com un element educatiu en aquest cas. Moltes vegades quan parlem a la federació que estem fent tennis en centres penitenciaris, precisament ahir ens visitaven una delegació de la Federació Internacional de Tennis amb tècnics de federacions d'arreu del món, i quan els explicàvem que estàvem fent tennis en centres penitenciaris ens deien que els sobtava molt, i quan els explicàvem quin era el projecte, quan els explicàvem com ho fèiem, doncs d'alguna manera deien doncs potser sí que es pot fer, no? També
hi havia tècnics que venien de països que potser els centres penitenciaris no són els centres penitenciaris que coneixem aquí. Hi havia tècnics que venien de Colòmbia, que no sé com estan els centres penitenciaris de Colòmbia, però pel que em comentàvem, el que em comentaven em deien que en alguna d'aquestes presons, si era a Colòmbia o a Guatemala, el futbol, per exemple, estava prohibit. I em posaven alguna anècdota, algun exemple, que arrel d'alguna situació que havia passat, doncs que el futbol s'havia prohibit, no explicaré el detall, però sí que en alguns casos sobta que es pugui fer tennis en centres penitenciaris. A nosaltres no ens sobta i a vosaltres tampoc us sobta en aquest cas. No? Aquest material didàctic és entès com un material de suport, com un material de consulta, com un material de facilitar que es pugui fer el tennis en els centres. Té una visió, com us comentava, teòrico-pràctica. Hem explicat coses teòriques, però les hem explicat en situacions pràctiques, en el propi espai de pràctica, i també vam voler que en les dues tandes de formació hi hagués interns. I una de les sessions del segon dia, si no recordo malament, vam fer una sessió amb interns en la qual fèiem una proposta de model de sessió amb diferents tipus d'activitats que fem en el centre i per veure la funció també de l'ordenança, per veure la funció dels alumnes, la funció dels tècnics, i amb una part de la sessió també barrejant els tècnics, us barrejàvem amb els propis interns per buscar aquesta normalització i aquesta normalitat en aquest cas. Per altra banda, una miqueta el que seria la distribució del material, com hem distribuït el material didàctic a nivell de continguts. Una primera part del que és les generalitats del tennis, de què és l'esport del tennis a nivell de reglament, a nivell d'espais, a nivell d'instal·lacions, quins són els cops bàsics del nostre esport, perquè està clar que si venim a parlar de formació en tennis i venim a parlar de com ensenyar aquest esport, està clar que hem d'entendre mínimament què és l'esport i que l'esport del tennis no és només l'esport que veiem per la televisió, l'esport que veiem quan veiem el Godó per la tele o quan veiem un gran slam per la tele o quan veiem la Copa Davis. Aquest és un tennis, però hi ha un altre tennis que podem adaptar i que podem utilitzar des d'un punt de vista metodològic per facilitar que els que tenim al davant, quan fan una sessió de tennis com a alumnes, se'n vagin de la sessió dient he jugat a tennis. Per tant, podem jugar a tennis de moltes formes diferents, en molts espais diferents i amb material que moltes vegades no és el material oficial que trobarem si anem a comprar una raqueta oficial de mides oficials al Decathlon o al Corte Inglés o als magatzems que trobem esportius a Dinamarca, per exemple. No? A nivell de modalitats, hem parlat del minitennis com a un element molt important i molt interessant metodològica per a l'iniciació de l'esport, i en moltes de les converses que teníem amb vosaltres, amb els tècnics esportius, ens preguntàveu, estem fent minitennis amb adults, no hi ha cap problema. El minitennis com a tal és una eina metodològica que ens permet que el practicant que no ha fet mai un esport com el tennis pugui des del primer dia jugar a tennis. Per això, ara faré una pregunta així molt ràpida, quants de vosaltres heu jugat a tennis alguna vegada? Aixequeu el braç, sisplau, ràpidament. Molt bé. I ara quants heu jugat alguna vegada a pàdel? Val. Fa uns anys, el pàdel quan no existia, si jo demanava quanta gent jugava a pàdel, molt poqueta. Ara mateix ens trobem que el pàdel està triomfant com a esport a nivell de pràctica per la població en general, perquè és molt fàcil de practicar, perquè les dimensions de l'espai són molt curtes, estem molt a prop de la xarxa, estem molt a prop de l'altra, quan recollim les pilotes podem parlar amb el del davant tranquil·lament sense fer 30 metres de desplaçament, podem conversar, podem mantenir intercanvis durant molta estona. Per tant, des del punt de vista metodològic, des del tennis, el minitennis ens serveix molt perquè els qui practiquen estiguin molta estona practicant el tennis. No han de colpejar dues pilotes i ràpidament anar a recollir la pilota al final de la pista, perquè amb el minitennis, a part que possiblement puguem tenir menys espai, ens hem de desplaçar molt menys i l'intercanvi és més continu, que és una cosa que en el tennis ens preocupa molt, que quan estem entrenant o quan estem pilotejant o quan estem fent un partit, que intentar mantenir l'intercanvi durant molt temps. Per tant, el minitennis ens permet que l'intercanvi sigui més llarg. Val? També, com podeu veure amb aquesta il·lustració aquí a dalt a la dreta, diferents tipus de pista, amb diferents colors, pista vermella, pista taronja i pista verda, en el que seria una miqueta la progressió metodològica de les dimensions de l'espai en funció del nivell de l'alumne. Ja no us diria de l'edat de l'alumne, sinó del nivell.
Aquell qui comença, possiblement puguem començar amb ell, començar amb una pista vermella, que seria la pista amb els quadres de recepció del servei, però és que si no tenim una pista de tennis, en la pista poliesportiva que tinguem en el centre, si tenim un espai que jo sempre dic pla i uniforme, amb el que més o menys les pilotes puguin estar controlades per parets o per murs, amb 12 metres de profund per 6 o 8 metres d'ample n'hi ha prou, i si no tenim aquests 12 metres, amb 8 metres n'hi ha prou, 4 metres per pista n'hi ha prou, i amb una amplada de 4, de 6 o de 8 metres no hi hauria cap problema. No hi ha un reglament que ens digui que el minitenis ha de ser de 12 per 8 la pista i que la xarxa hagi d'estar a 81 centímetres del terra, no. És iniciació de l'esport, i igual que podem jugar a bàsquet en un espai que no sigui oficial, doncs el tenis el mateix. I això és un tema important per treure aquests possibles prejudicis o pors que pugui fer introduir un esport determinat. També vam parlar, a part del minitenis com a eina metodològica, també vam introduir el tenis en cadira de rodes com a modalitat, i es va fer una petita sessió teòrica i pràctica d'aquesta modalitat en les sessions, i també vam incorporar el contingut del tenis platja, perquè en els últims anys el tenis platja és un esport que també ens permet complementar l'esport del tennis en un àmbit potser, si voleu, més lúdic, més recreatiu, més divertit, i que entenem que en determinades sortides programades, en determinades activitats, en determinats moments, es pot fer una pràctica tenis platja amb els propis interns dels centres. Inclús, en algun moment també es podia plantejar organitzar una prova de tenis platja, encara que no sigui un esport olímpic, encara dintre dels futurs Jocs Olímpics Penitenciaris, si en el seu moment, l'any 2016, doncs es fan una altra vegada. Més coses, la part diguem-ne de contingut més teòric, més tècnic, està clar, vam parlar de com ens desplacem per la pista, el que anomenem el joc de peus, com hem d'agafar la raqueta, vam parlar de les empunyadures, vam parlar de les preses, de com hem d'agafar la raqueta per la dreta, com l'hem d'agafar pel revés, això està explicat i detallat en el material didàctic, els diferents tipus de cops, però sobretot, i és el que insistíem en la pràctica, quan hem d'explicar un cop, hem d'explicar allò fàcil, hem d'explicar allò que és més important, i amb la idea que allò que li expliquem a l'intern, ell sigui capaç d'explicar-li al seu company, i que ell li pugui corregir l'empunyadura, li pugui corregir la posició del cos respecte a la xarxa, li pugui explicar on es colpeja la pilota respecte al cos i respecte al terra. Per tant, 4 o 5 missatges molt fàcils i molt clars, sobretot per fomentar aquest treball autònom, aquest treball recíproc entre els diferents alumnes i els diferents jugadors, en aquest cas. També, com no podia ser d'una altra manera, el que són els fonaments tàctics del tennis. Nosaltres el tennis no l'entenem sense tàctica, nosaltres entenem l'esport del tennis que des del primer intercanvi ja hem de jugar a tennis. I alguns diran, ostres, però com pots jugar el primer dia a tennis si no sabem com agafar la raqueta? Doncs es pot jugar a tennis el primer dia si facilitem els elements tècnics, si li traiem la raqueta a l'alumne de les mans, que faci un intercanvi amb la mà, que pensi què pot fer per posar en problemes a l'altre, que pensi què pot fer per guanyar-li el punt, com el pot enganyar, com pot variar-li el joc, i a mesura que anem ensenyant els cops bàsics, anem incorporant la tàctica amb els mateixos cops bàsics que hem treballat al llarg de les diferents sessions. Vam parlar bastant de metodologia d'ensenyament i entrenament del tennis, i sobretot amb aquest punt de generació de situacions i espais d'ensenyament. Moltes vegades el tennis s'ha ensenyat tradicionalment, des de que s'ensenya l'esport del tennis, al voltant dels anys 40 del passat segle, amb un entrenador, amb una fila d'alumnes, un darrere de l'altre, i si tenia 10 alumnes, doncs una fila de 10 alumnes, perquè tradicionalment es pensava que si l'entrenador no jugava amb l'alumne, ell, 1 a 1, no aprenia l'alumne. I clar, si jo tenia una fila de 10 alumnes i la sessió durava 60 minuts, l'alumne colpejava pilotes durant 6 minuts, el 10% de la sessió només per un alumne. Per tant, el treball de les files no vol dir que no l'haguem de fer, però sí que hem de poder utilitzar l'espai que tenim destinat per treballar diferents coses i per, sobretot, el que us comentava, per treballar aquesta autonomia i aquesta assignació de tasques entre els interns. Per tant, una estona amb l'entrenador, una estona en un altre espai fent una altra activitat, un altre tipus de joc, un altre tipus d'intercanvi, un altre espai de la pista per treballar el servei, per exemple, i anar treballant en diferents rotacions.
Més coses, a nivell del que seria el suport d'aquest material didàctic, vam incorporar bibliografia de suport i bibliografia web o webgrafia de suport i annexes a nivell de models de sessió, de diferents tipus de competicions, més lúdiques, més recreatives, perquè tingueu també idees de com organitzar competicions i que el tennis, que us deia que coneixem per la tele, en el qual la competició és jo jugo contra el meu oponent i si perdo me'n vaig cap a casa, no? Estem parlant d'un foment de competicions més participatives en les quals fomentem les lligues, fomentem els partits per temps i que al final d'una competició tothom ha jugat contra el màxim de gent possible i més o menys al mateix temps. Sí que hi ha d'haver pauses, hi ha d'haver descansos, com és natural, però per molt que jo perdi, no estic eliminat, sinó que puc seguir jugant amb altra gent, en aquest cas. També hem incorporat un glossari de termes de tennis amb diferents idiomes, català, castellà, anglès, francès. Altres idiomes que us pugueu trobar en els centres penitenciaris, sí que us convidaria a que ho traduïu vosaltres. Nosaltres hem fet aquesta proposta de quatre idiomes, però es poden incorporar diferents idiomes, sobretot aquells termes claus més específics del propi esport. I també un últim paquet de material de suport, que era que una miqueta la demanda que des del primer dia ens fèieu, de sobretot tenir molts exercicis i molts jocs de suport per tenir idees per fer. I això és una proposta que també hem incorporat ara al final, amb un dossier d'exercicis i jocs dels molts que hi ha perquè pugueu utilitzar en les vostres sessions. Una mica insistia en el que us comentava abans, em queden 5 minuts per cenyir-me en el temps. Sobretot el que parlàvem al principi de que no necessitem una pista de tennis per fer tennis, faltaria més. Igual que estem fent tennis a les escoles, als centres educatius, no tenim pistes de tennis en els centres educatius i es fa tennis. Per tant, és interessant parlar d'espai en específic, sobretot aprofitant línies, aprofitant guixos, aprofitant trossos de fundes de raqueta, aprofitant diferents elements que ens permetin marcar espais i marcar línies de referència, i també el que seria el material adaptat. Nosaltres recomanem, proposem metodològicament pilotes de minitennis, que anomenem de tipus 1, tipus 2 o tipus 3, o pilotes vermelles, verdes i taronges, com les que veieu en les pistes del principi, però està clar que no podem adquirir tot el material que ens recomanen, faltaria més. I les pilotes de tennis que puguem aconseguir, les pilotes de tennis que puguem incorporar, les pilotes el que ens interessa que al principi siguin una miqueta més lentes, que botin menys, igual que m'interessa que l'espai sigui més curt perquè l'alumne arribi a totes les pilotes fàcilment. Si jo aconsegueixo que la pilota sigui més lenta, arribaré abans a la pilota, tindré més temps per arribar i tindré més temps per pensar. Per tant, pilotes velles, pilotes que punxem amb un punxó, nosaltres els tècnics, però també es poden punxar amb un punxó amb supervisió dels propis tècnics com a taller per poder disminuir la velocitat de les pilotes. El mateix de la xarxa, aquí en aquesta fotografia veieu dos alumnes professionals de la formació 1, em penso que era, amb xarxes de minitennis, però també tenim la possibilitat de posar cintes de plàstic, les cintes típiques de balisa que delimiten les obres al carrer, cintes que anomenem de guàrdia urbana o cintes perimetrals, per fer de xarxa una corda, un elàstic que ens permeti poder tenir un obstacle a superar, que seria la xarxa, però sobretot també recomanem, i també recomanaven la formació, que si no tenim xarxa potser a vegades és millor, perquè podem tenir una cinta que ens permet que la pilota passi per sobre i passi per sota i aconseguim que l'intercanvi sigui més continu. Si una pilota passa per sota, en una xarxa s'atura i s'atura l'intercanvi. Si passa per sota de la cinta, el joc continua. Si la pilota sempre passa per sota, potser ja no estem fent tennis i ens ho hem de plantejar, però si passa alguna vegada puntualment, jo puc continuar amb l'intercanvi. Per tant, és important també parlar d'aquest material alternatiu, d'aquest material adaptable a l'esport i que no hi ha d'haver problema en poder-lo adaptar. Més coses a nivell metodològic que ja hem parlat, hem anat insistint amb la importància del treball autònom per parelles, per nosaltres és molt important, no només en centres penitenciaris en general, però en centres penitenciaris potser també té un punt de valor afegit d'aquest treball autònom i d'aquesta responsabilitat que donem a l'alumne.
Sobretot també la variació d'exercicis i jocs. Moltes vegades la riquesa està en la variació d'exercicis i activitats. Quan l'activitat és monòtona, es repeteix en el temps i sempre és el mateix, doncs està clar que els interns estan supermotivats i fer esport per ells és un premi, però si som capaços a sobre de donar-li la volta i proposar activitats variades, diverses, combinant exercicis més d'aprenentatge amb jocs més lúdics i més recreatius, millor que millor. També el que comentava abans de la competició a través de jocs, la típica competició d'un joc puntuant també és important, i també gestionant el que seria la victòria i la derrota. És a dir, moltes vegades en formació amb esportistes iniciants parlem de que hem d'ensenyar a perdre als nens, sí, però també els hem d'ensenyar a guanyar, d'acord? I en els centres hi ha interns que tenen més habilitats per determinats esports i interns que tenen menys habilitats per determinats esports, i això hem de poder treballar i hem de poder barrejar els interns i ensenyar a perdre i ensenyar a guanyar com a un element formatiu de la vida, diguem-ne. També el que comentàvem del treball per estacions, aprofitar al màxim els espais que tenim i fer mini espais de pràctica a les parets, al frontó, una cistella que faci de diana, fer punteria a la porteria, per exemple, doncs també és important per aprofitar el temps i per tenir la gent ocupada durant més temps, amb un espai i amb una pràctica pròpia de tennis. I també un element important que també vam treballar en les sessions pràctiques, que en el nostre esport, en l'esport del tennis, hi ha un recurs que hem de dominar els tècnics, que és el llançament de pilotes. No el llançament de pilotes per fer punteria amb l'intern, no? Que a vegades també pot passar, però no ho fem, sinó el llançament de pilotes perquè l'alumne colpegi pilotes, és a dir, assistir a l'alumne de pilotes perquè pugui tornar-les. I al principi ens interessa que aquestes pilotes estiguin ben tirades, perquè sigui fàcil tornar la pilota. Per tant, heu de treballar també l'habilitat de llançar pilotes de formes diferents, i vam treballar llançar la pilota amb la mà, llançar la pilota amb la raqueta, amb bot, sense bot, des d'una zona de la pista, des d'una altra zona de la pista, amb més alçada, amb menys alçada, cap a un costat, cap a l'altre, amb més freqüència, amb menys freqüència, amb efecte cap endavant, amb efecte cap endarrere. I això sí que és un repte que tots hem d'anar treballant, perquè en el tennis les pilotes no ens venen sempre de la mateixa manera quan juguem. Ens venen de diferents zones de la pista, ens venen en diferents velocitats, ens venen amb diferents alçades, ens venen des de diferents posicions. Per tant, quan jo llenço pilotes al meu alumne, li haig de poder llençar pilotes de forma el més semblant possible al que seria un partit de tennis o un intercanvi real de tennis. Per tant, aquests aspectes metodològics per nosaltres són importants des d'una perspectiva, diguem-ne, d'ensenyament de l'esport i d'adquisició d'aquests hàbits, si voleu, més de la vida esportiva com a tal. Em penso que he acabat, sí? Fins aquí el que seria l'exposició, a tres quarts en punt, val? Gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna pregunta, aquí vam fer una selecció dels alumnes professionals experts en tennis dels dos tallers. L'expert professional que no ha sortit és perquè no va poder venir ni a un taller ni a l'altre, per tant hem seleccionat els que vau poder venir a la jornada. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si teniu alguna pregunta, alguna queixa o algun suggeriment, a la vostra disposició perquè les queixes les respongui l'Oriol. Moltes gràcies.